Si hi ha un concepte del que tots hem sentit parlar últimament, aquest és la intel·ligència artificial. Ha arribat per prendre'ns la feina o per fer-nos la vida més fàcil i estalviar-nos tasques avorrides? És una eina per portar la nostra creativitat fins a llocs que no imaginàvem o tot acabarà sent igual? Ho analitzem al Jurispot. Estàs escoltant Jurispot, el podcast de Jurisdoc. Així que avui parlem d'intel·ligència artificial. No ens hi posem per poc. Doncs no, però ja ho tenim aquí i hem d'intentar entendre-ho. Ara bé, no ho farem soles, ens ajudarà algú. Vols sentir-lo? I tant. Un ordenador no es una máquina inteligente que ayuda a las personas estúpidas. Al contrario, es una máquina estúpida que solo funciona en manos de personas inteligentes. Umberto Eco. Però aquesta no és la seva veu, no? No, ho he fet amb Murf. Una eina d'intel·ligència artificial que posa veu a textos en diversos idiomes. De moment no ho fa en català, però sí en castellà i d'una manera prou versemblant. Doncs sí, m'hagués cregut que era un locutor humà. El que sí que és del tot humà és la cita d'Umberto Eco, i molt ben trobada. Als anys 60, quan això dels robots ens semblava un tema de pel·lícules de ciència-ficció, ell ja parlava dels apocalíptics integrats. Va dividir els intel·lectuals entre els que veien l'aparició dels mitjans de comunicació de masses com una amenaça o com una oportunitat. Una mica com passa ara amb la intel·ligència artificial, no et sembla? No ho havia pensat i tens tota la raó. Ben bé que no inventem res. Però com diu ell, la culpa o el mèrit no és de les màquines, sinó de la intel·ligència humana que les fa servir. Així que, què et sembla si en busquem alguns exemples? Perfecte. Podríem parlar de música. Ja no ens sorprenem gaire si veiem que un text, una imatge o fins i tot un vídeo estan fets amb intel·ligència artificial. Però sabies que també pot compondre música? Ah, sí? Però cançons senceres? L'abril de l'any passat, un creador que s'identifica com a ghostwriter, que traduït seria escriptor fantasma, va crear una cançó que imitava les veus de Drake i The Weeknd i es va fer viral. Es diu Heart on My Sleeve. Busca-la i ja em diràs si els distingeixes. Ho faré. I ara et proposo una altra cosa. Escolta aquesta veu. Are you still using date sugar? No. That was the beginning. Because I liked mocho at this time I was passionate about flies. La reconeixes? Em sona d'alguna cosa, però no l'acabo d'identificar. És Salvador Dalí. He agafat una eina d'intel·ligència artificial que es diu Rask i li he demanat que em tradueixi un vídeo de YouTube a l'anglès mantenint la veu i la sincronització dels llavis. Mira, escolta l'original. Eso fue el principio, porque me gustaba mucho, en este momento era un apasionado de las moscas. Ostres, la veu s'assembla moltíssim. I és molt divertit poder sentir famosos parlant en altres idiomes. Però t'imagines poder-ho fer, per exemple, en podcasts com el nostre? Que ens poguessin sentir, no ho sé, al Japó. Seria una passada. Imagina la de podcast de tot el món que podríem sentir nosaltres també. Però sembla que això no és tan fàcil. Spotify ja ho ha intentat i la qualitat que necessites és molt més gran. Quan escoltes un podcast, l'únic element per mantenir l'atenció és la veu. Per tant, hauríem d'aconseguir veus molt naturals, que fossin capaces d'aconseguir que l'oient es mantingués atent. Sí, i més enllà de si és atractiu o no, també ens pot plantejar una sèrie de dubtes ètics. Això de fer parlar algú altre en un idioma pot ser divertit, però també és perillós. Podem fer dir coses a gent que no les ha dit. Sí, ja fa temps que sentim parlar de fake news. Ara, a més, hi hem d'afegir el deepfake. Aquests vídeos i imatges falsos creats amb intel·ligència artificial que poden passar per reals. I hi ha un altre tema, la privacitat i la protecció de dades. Doncs sí, la intel·ligència artificial, de fet, aprèn de nosaltres i s'alimenta de les nostres dades. Però sent un sistema tan nou no tenim massa clar què en fa. Tota la raó. Per això és important estar informat, no només de l'última novetat tecnològica, sinó de com ens afecta tot plegat. Per això et recomano un llibre, 100 coses que cal saber sobre intel·ligència artificial. L'ha escrit un dels grans experts del tema. Es diu Ramon López de Mànteres i Badia. A través de 100 capítols repassa diversos àmbits on la podem fer servir, com ara el medi ambient, la ciència, el joc, la creativitat. I també parla dels reptes als que ens enfrontem. De fet, ell vol no només donar-nos respostes, sinó plantejar-nos preguntes. Té molt bona pinta, me l'apunto. Però una pregunta, a part de pensar sobre la intel·ligència artificial i tot el que implica.
Tu l'has fet servir? He de confessar que sí. En algunes coses ens pot ser útil. Per exemple, si no tinguéssim un estudi professional com aquest, podríem fer servir aplicacions d'intel·ligència artificial com Clean Voice o Splitter per netejar sorolls de fons o silencis. Però no ens caldrà aquest cop, perquè tenim unes locutores i uns tècnics fantàstics. Doncs sí. Però jo he volgut fer un experiment. M'he fet un compte a Casset, una app que crea música a partir de la informació que li dones, i li he demanat que ens fes una sintonia sobre Yurispot. Vols sentir el que ha fet? I tant, escoltem-ho. Prou bé. A veure, no guanyaria un Grammy a millor sintonia, però pot ser fet. I tu creus que podríem crear un podcast sencer amb intel·ligència artificial? Podríem. De fet, ja s'ha fet. Van imitar la veu de Joe Rogan, el presentador més popular de podcast, entrevistant persones com Robert Altman, el director general d'OpenAI, o Donald Trump. També han fet podcast a partir de notícies generades per intel·ligència artificial, com ja fan alguns mitjans, però no acaben de funcionar. Els falta alguna cosa. La creativitat humana. Com deia Umberto Eco al principi, les màquines només funcionen si hi ha una ment humana intel·ligent al darrere que les fa anar. Doncs sí, sembla que el proper Yurispot encara l'haurà de fer la intel·ligència humana. Yurispot, el podcast de Yurisdoc.